Sortiren també al carrer a preguntar als botiguers com han anat les vendes a aquestes festes i si han notat els efectes de la crisi en les compres de Nadal. La veritat és que aquestes festes han començat bastant fluixetes, han anat per sota les dels anys passats i es podria dir que com un 20% menys que l'any 2010. No obstant, una mica érem conscients de que la cosa aniria més fluixa, donant l'obertura d'altres centres, que de fet no van ser enguany, va ser l'any passat, però com que enguany s'ha juntat la crisi i aquestes grans superfícies que han obert, la cosa ha sigut bastant fluixeta. Una mica sí que ha baixat, no em s'han d'enganyar, perquè també tenim molta més competència, hi ha més entorn, la gent s'hi divideix, vull dir, a veure, siguem realistes. Hi ha la zona de baix, la zona de dalt, i clar, això es nota una mica. Però jo crec que bàsicament és la por de la gent. Jo penso que a Tarragona li falta molt encara per arribar on tenien que estar. Vull dir, no està bé que ho digui un comerciant de Tarragona, però penso que ens fa falta a tots, ha d'aprendre molt. Jo penso que s'ha de mirar de potenciar el centre de la ciutat. S'ha fet alguna cosa, s'ha mirat que el pàrquing sortigués o els aparcaments més econòmics, però amb això penso que no n'hi ha prou, s'haurà de fer alguna cosa més per fer que el públic vingui més al centre. Si jo els moments que he sortit de la botiga, això vol dir que hi ha hagut estones que no feia falta aquí, i vist que la ciutat estava una mica trista, feia falta més ambient. I m'ho han comentat altres botiguers que es notava la ciutat buida. Nosaltres intentarem fer el màxim de bé possible, com sempre, o més, perquè evidentment t'has d'afinar més, fins ara potser anaves una mica més tranquil i ara no, cada vegada has d'afinar, no et pots equivocar. La conclusió és que és encertar tot. Si mirem la trajectòria del mes de desembre, el mes de desembre d'enguany ha sigut més equiparat tot ell, no ha sigut grans dies de grans ventes, però hi ha hagut un degoteig constant. Hi ha hagut estones que els comerços estaven buits i en quant els tants per cent es belluguen entre un 20 i un 50% la davallada que hi ha hagut. Això és una cosa que és molt fort. Jo penso que hi haurà molts comerços que no podran resistir-ho. Quan és un 20% i més o menys tens l'economia sanejada o portes molts anys amb el comerç, encara ho pots anar trampejant o pots anar tirant endavant. Però el que l'agafa una mica així, que es tambaleja perquè acaba de començar, penso que ho té molt difícil. A veure, un bon tant per cent se l'emporta la crisi. Ara també sí, potser que fan falta iniciatives i promocions, però jo he vist que també el centre de la ciutat ha estat bastant ple diríem quasi rebaixes encobertes, rebaixes que, no sé, molta promoció i moltes ofertes també s'han vist. O sigui que em sembla que està tot, no sé, és difícil d'inventar coses. L'important és que el consumidor vingui cap al centre. Bueno, ha anat molt pausada, no ha sigut un any de grans aglomeracions, ja portem un parell d'anys que la gent ho va espaciant molt, vull dir, no espera l'últim dia perquè abans era desesperant que no podies atendre la gent. Bueno, vull dir, hem anat treballant, la veritat és que no estic descontent. M'agradaria afrontar-la amb molt d'optimisme, però si he de tocar de peus a terra, veig que serà més dur que aquest. Almenys els mesos de gener, febrer, març, fins que no vingui la primavera, que sembla que quan ve l'estiu tot se comença a moure, però costa de ser optimista, a pesar que penso que és el que hauria de ser, que no hauria de ser optimista. Bueno, la crisi jo penso que sí ha afectat. El gran problema és que a veure, nosaltres som una botiga molt especialitzada, molt tècnica, llavors la gent que necessita dels nostres serveis ens busca i ens troba.